Avui la vida em posa un dels reptes més difícils, escriure les paraules d'amor més maques mai escrites. Pel que molts és un simple 25 de juliol, per mi és el dia que fa 11 anys la vida em va creuar el camí amb tu. Des d'aquell moment, els nostres camins es convertirien en un sol, més llarg, més ample, amb més bellesa, però també amb més entrebancs. El més maco, senzill i simple seria dir un t'estimo, una paraula amb tant de poder que, per molt que s'utilitzi, sovint no es desgasta, sinó que agafa més força i més sentiment. Però amb els anys hem canviat, ja no som aquells adolescents que anàvem de festa en festa, ballant, rient, cantant, bevent i menjant sapatons. Ara ja som dos adults que hem ampliat la nostra vida amb una llar, un gos, unes rutines, uns costums, unes tradicions i visitant racons del món que mai haguéssim cregut poder veure. Diuen que es demostra qui realment t'estima, quin ha estat el teu cantó en els moments més difícils. I tu sempre has estat, sempre. Tot i tenir por, amb el dolor de veure'm destrossada o cridant marxar, ho vas aguantar i has aguantat tot. I sí, clar que hem fracassat en molts moments. Aquesta és la màgia de la nostra història. Tots els obstacles que hem travessat, els monstres que hem vençut i evitar els finals ficticis i poc realistes dels prínceps i les princeses de contes. Un cop et vaig dir que la nostra història era de pel·lícula de sèrie B, però crec que el millor gènere que defineix la nostra pel·lícula seria una pel·lícula documental, perquè tot el que vivim és real, des dels moments més surrealistes, aquells que ens recorden que viure en parella o amb algú que estimes sovint és també sacrificis, discrepàncies i algun que un altre crit. Avui, que celebrem 11 anys de compartir vida, somriures, aventures, amor, projectes i ampliar la família amb el Branco, i sobretot de testimos expressats en diferents idiomes, paraules, gestos o senyals que només nosaltres coneixem, i això fa que siguin genials. O com diríem nosaltres, zenials. En aquest temps hem pogut conèixer amics nous, familiars i compartir temps inclús amb gent o gosses que també ens han deixat. I això sense entrar en els esdeveniments únics, històrics que podem presumir d'haver viscut amb els nostres futurs familiars. Mentre escric aquestes paraules, m'adono que ni mil gestos, ni paraules, ni petons o senyals convertiran aquest text en el més romàntic del món. Però creu-me, que som història i que la nostra història ha perdurat, perdurarà i perdura fins que algun dia aquesta senzilla vida nostra que vivim pugui convertir-se en una de les llegendes més maques mai explicades. T'estimo, Javi. 11 només és una xifra. Brindem i celebrem per continuar escrivint pàgines al llibre de la nostra vida, al llibre de la nostra història, o millor, al llibre de la nostra llegenda.